Presentades en 2 dies de la Generalitat el ministre Wert. Avui per les universitats i en contra de la supressió de la selectivitat, ahir per la reforma de la llei educativa i com afecta aquesta al català. La consellera d'Ensenyament, en funcions, veu intencionalitat política i creu que darrere la reforma es vol diluir el paper del català. El ministre d'Educació, per la seva banda, nega que l'esborrany de la llei vagi contra la immersió lingüística i que menystingui el català. Wert reitera que vol dialogar, però la proposta en és bona part de la comunitat educativa i fins i tot el Barça, en un gest poc habitual, reivindica el model d'immersió lingüística. Y tampoco se entra en cualquier elemento de minusvaloración del catalán en la enseñanza, incluso se establece la paridad en cuanto al tratamiento con la lengua castellana. Hi ha una voluntat claríssima de diluir el paper del català a l'àmbit dels països catalans. L'escalada de tensió arriba enmig de la negociació pel futur govern català. Esquerra Republicana, ara per ara, no vol entrar en un govern amb Convergència i Unió, però no tanca la porta en un futur. Qui també governa en minoria és Xavier Trias, a l'Ajuntament de Barcelona. Amb l'alcalde Trias repassarem l'estat de la ciutat. El més urgent ara és trobar un soci per aprovar els pressupostos de l'any vinent, en una de les poques ciutats que en temps de crisi té els comptes sanejats. L'actualitat, el debat de la U. Benvinguts, comencem. Comencem el debat de la U. Ho dèiem ara, ens acompanya avui l'alcalde de Barcelona, el senyor Xavier Trias. Alcalde, bona nit i benvingut. Molt bona nit, moltes gràcies. Molt bé. Bé, em deia ara que està animat, eh? Jo estic sempre animat, és la meva obligació. Si no, val més que ho deixis estar, no? Jo crec que tinc una ciutat que és una meravella i si no estàs animat en aquesta ciutat, on estaràs animat, no? Bé, el veig optimista, si més no. 6 analistes també que ens acompanyen aquesta nit. El Màrius Querol, cap de comunicació del Grup Godó. Bona nit, Màrius. Benvingut. L'Olga Grau, cap d'economia del Periódico. Hola, Olga, bona nit. Hola, bona nit. El Rafael de Ribot, director de La Xarxa. Bona nit, Rafael. Bona nit. El Miquel Porta Perales, escriptor. Hola, Miquel. Bona nit. L'Antoni Segura, catedràtic d'Història Contemporània de la Universitat de Barcelona. Bona nit. Bona nit. I la Marta Selva, professora de Teoria del Film a la Rovira i Virgili. Bona nit i benvinguda, Marta. Bona nit, moltes gràcies. Bé, alcalde, de seguida entrem en matèries relacionades amb la ciutat de Barcelona, però abans sí que m'agradaria començar parlant de temes d'actualitat, i ho dèiem ara en el sumari, l'actualitat passa per tot el que ve del Ministeri d'Educació, per aquesta reforma de la llei educativa i dues plantades de la Generalitat en 48 hores. És aquest el camí a seguir, alcalde? El camí a seguir. Quan tens un ministre que es converteix en un provocador i que jo crec que és un ministre que és un desastre, no només en el fons, sinó en les formes, perquè jo crec que té un problema molt greu de formes, a més, aquest ministre, no és d'estranyar que la consellera, amb un exercici de la mínima dignitat d'un govern, deixi plantat el ministre. Fins on s'arribarà? Fins on s'arribarà? Home, jo crec que aquest ministre... Hi haurà marge pel diàleg o no? No el ministre, és a dir, el govern s'ha de plantejar si pot tenir ministres d'aquest tipus. Jo crec que la pregunta a fer és un govern d'Espanya que vol fer una política tenint respecte envers els territoris, ha de tenir l'actitud que té aquest ministre o no? Jo crec que no. Té una actitud que és insòlita. Jo crec que això no pot continuar així, perquè si vostè veu les imatges i tal, veurà que, a més, és un ministre que dona la sensació que es fa gràcia, que ell es creu que aquesta actitud provocadora li dona punts i el col·loca en una situació, i això és una equivocació. Això no és un partit de futbol, Barcelona-Madrid, això és política, i en política aquest tipus d'actituds provocadores no tenen cap sentit. Canviem de tema? Anem a parlar de pressupostos. Deia vostè que era optimista i que estava animat. Aviam si ara que hem de parlar de pressupostos ho manté, això. Perquè els d'aquest any vostè els va tirar endavant gràcies al suport del Partit Popular. Alberto Fernández Díaz ha dit, escolti, aquest any no comptin amb nosaltres. Per tant, no sé si aquests pressupostos... Aquí tothom diu que no compto amb ningú, no? Ningú em vol ajudar, no? No? El PSC tampoc? Tampoc. Aquí ningú em vol ajudar. El que passa és que jo crec que s'ha de tenir paciència. Venim després d'unes eleccions molt dures
Jo crec que tots sabem que aquí hi ha una discussió complexa, el suport en els pressupostos és un pacte molt explícit que es produeix i per tant decanta molt la posició d'uns i altres, i jo crec que ens hem de donar un temps, el que hem de ser és capaços de negociar, de parlar, de discutir. Tenim una situació que jo crec que és molt positiva, que a més avui s'ha fet pública i que jo crec que és bona, i és que Moody's ens dona una classificació magnífica per la que està ploguent a la ciutat de Barcelona, i per tant, escolta, jo crec que a Barcelona, primer, no fem dèficit, no farem dèficit, fem un estalvi brut que ens permet invertir uns 350 milions d'euros aquest any que ve a la ciutat de Barcelona, quasi 400. Des del PP se li queixaven que vostè ha invertit encara no un 40% i que això, no sé si és de rep o aquests diners s'han d'anar a la Generalitat. No saben fer números. No saben fer números. És a dir, xuten abans que la pilota... Xutar, això, el futbol... Que li diguin el Messi, no? Sí, el futbol has de xutar en el moment adient. Quan xutes abans, tens el perill d'equivocar-te molt, no? I s'equivoquen perquè xuten abans que s'acabi l'any. Nosaltres acabarem l'exercici del 2012 havent fet la despesa del 85-86% del que tenim pressupostat, que serà el cop que s'haurà complert més, que s'haurà liquidat millor el pressupost de l'Ajuntament de Barcelona. Tornem als pressupostos, que no m'ha quedat clar si vostè veu la possibilitat d'aprovar-los o prorrogarà els actuals. Avui Quim Nadal deia, per exemple, en un article al diari Ara, ho tinc aquí, diu: per al PSC de Barcelona pactar amb el govern té riscos, però no fer-ho encara més. Jo estic d'acord amb ell. Sí, està d'acord amb Quim Nadal. Estic d'acord amb quasi tots, perquè si jo fos dels altres grups, faria una cosa, perquè jo no demano la dació. Jo demano discutir-ho, posant-se d'acord amb les màximes coses possibles. Jo no els demano ni que em votin a favor, jo els demano que s'abstinguin, que si volen em critiquin, que ens posem d'acord amb les màximes coses possibles, però que ens deixin fer l'execució d'aquest exercici. Jo crec que això ho hem de discutir, hem de veure, no sé si és possible, però jo soc de l'opinió que la vida s'ha de tenir paciència. Els tempos polítics hi ha cops que són diferents dels normals i hem de deixar ara un temps després de les eleccions, deixar un temps, i si no els aprovem ara, igual els aprovem al gener o al febrer, o igual trobem solucions imaginatives que ens permetin aplicar uns pressupostos semblants, pactats amb la gent, i que ens donin satisfacció a tots i que ens permetin... L'únic que no ens podem permetre és no... És a dir, quan tu tens la possibilitat de tenir 350 milions d'euros d'inversió, impedir que es puguin gastar, això sí que seria un error gravíssim, perquè som probablement l'única administració que té aquesta capacitat. Podem discutir la prioritat amb què els gastem, jo això estic encantat de pactar-ho. Podem discutir amb què els gastem. Entre altres coses, n'hi ha coses que les he de gastar perquè me les he trobat. És a dir, hi ha coses que jo dic, això jo no ho hagués fet, però m'ho trobo, jo dic, escolta, això ho he de pagar, no tinc més solució, perquè s'està acabant una obra. Alcalde, vostè que està governant en minoria fa aquest any i mig, 14 regidors, vostè es veu acabant la legislatura en minoria, amb la possibilitat que, per exemple, el PSC pogués entrar... Mai faig ciència-ficció, jo sempre ofereixo col·laboracions, he ofert en el PSC l'entrar al govern 2 vegades o 3 vegades, sempre m'han dit que no. Per tant, escolta, jo continuo oferint a tothom la màxima col·laboració possible, jo no tinc manies. Home, hi ha gent que em diu, escolta'm, tu en canvi no vols que entri a governar amb tu el PP en aquest moment. Jo dic que és veritat, perquè hi ha actituds a nivell de l'Estat que fan molt difícil aquesta col·laboració. La col·laboració amb coses puntuals, amb coses de funcionament de la ciutat, amb el PP... Però vol dir que el PP estaria per col·laborar-hi ara? Bueno, el PP ha col·laborat amb nosaltres en coses. Ens va aprovar el pressupost abans de les eleccions, l'any aquesta anterior. campanya electoral catalana. Enmig de tota aquesta discussió de les eleccions, el PP ens ha ajudat a que puguem contractar els guàrdies urbanos que jubilen. Jo això ho dic públicament, jo dic, escolta, jo ho he demanat, però qui m'ha ajudat a que això sigui possible i ha convençut amb un ministre no fàcil, com és el senyor Montoro, ha sigut el PP, i jo
el que em aconsegueix la gent per la ciutat, jo no tinc per què negar-ho. Ara dius, escolta, nosaltres podem entrar a governar conjuntament amb una gent que vol canviar l'ensenyament, amb una gent que... Escolta, no pot ser. Jo crec que és de sentit comú. Escolta, ara, negant-se a col·laborar, faríem un mal favor a la ciutat. Jo crec que nosaltres hem de col·laborar amb tothom. N'hi ha que no volen col·laborar, però fixi's, iniciativa que diu, no vull col·laborar amb vostè. Sempre li votaré que no. Però jo li dic, escolta, vostè ha d'entendre que hauria de procurar col·laborar amb mi en coses socials. Perquè jo sempre els dic, jo faré més coses socials que quan m'anava amb vostès. Perquè en faré més. Alcalde, tinc molta gent, sabia que venia vostè avui i volíem que parléssim de la vaga de metro, perquè hi ha molt indignat a Barcelona, perquè en 2 mesos hi ha hagut 24 dies de vaga. S'ha acabat, vaga de metro, amb l'autobús encara s'està en negociació. Encara tenim embolics. No hi ha hagut una mica de relaxació amb tota aquesta història, alcalde? O sigui, l'Ajuntament de Barcelona es pot permetre una situació caòtica com la que s'ha viscut en tema B? No, que no es pot cedir a segons quines situacions. Jo crec que a la vida, segons quines situacions, tu no pots cedir. I nosaltres no ens hem mogut del que vam ofertar des del primer dia. Hi ha hagut gent que s'ha cregut que això es podia manipular políticament, que s'ha cregut que davant de les eleccions nosaltres prendríem segons quines actituds. I escolta, jo he viscut situacions que jo dic, escolta, vostè em fa una vaga enmig de les eleccions, doncs, ja ho entenc, però nosaltres a segons quines coses no cedim. A segons quines coses no és que no cedim, sinó que estem encantats de negociar. Hi ha coses que jo estic encantat de negociar. Dius, per què? Perquè, home, jo crec que hi ha coses que són de justícia. És a dir, nosaltres hem pres uns acords d'avançar el pagament de les pagues extres del juliol en el mes de gener, que jo dic, escolta, jo que tinc una situació econòmica sanejada, jo no tinc per què trastejar els meus treballadors. Jo sóc un defensor dels treballadors públics. Jo dic, escolti'm, si jo tingués una situació econòmica dolenta, doncs hauria de reunir-me amb els treballadors i dir, escolteu, tenim una situació dolenta i segons què no podem fer. Com que no tinc aquesta situació, a mi em sembla absolutament il·lògic. Jo dic, escolta, jo aplico, per tant, una política que jo crec que és les polítiques que s'han de fer, de posar ordre, però al mateix temps de reconeixement en els nostres treballadors. De seguida anem a taula. Abans li vull ensenyar unes imatges, un vídeo, perquè vull parlar de pisos, vull parlar de desnonaments. Crec que és avui que l'Ajuntament de Barcelona ha decidit no cobrar la plusvàlua a les famílies que perden la casa. Això era un escàndol, això era un escàndol. I a més, vostè dissabte va lliurar claus a Sant Andreu, jubilats, per poder gaudir d'un edifici o de pisos de nova construcció amb un lloguer molt baix. Jubilats, a joves. Joves, jubilats i pensionistes. A gent en situació difícil amb emergències socials. Mirem les imatges i en parlem i de seguida ho comentem també a taula. Veiem. Passin. La Isabel i en Jaume diuen que ja els ha tocat la loteria de Nadal. Fins ara pagaven 725 euros de lloguer mensuals per a aquest pis de segona mà. A partir d'aquesta setmana només en pagaran 100 i per un pis nou d'aquest edifici. Són jubilats i cobren una pensió de poc més de 700 euros al mes. Per això, l'Ajuntament de Barcelona els ha concedit un dels pisos de nova construcció a l'antiga caserna de Naves. Una persona que és pensionista sempre és un avantatge poder que la pensió serveixi per l'alquiler i per viure, que en canvi d'altra manera, si estàs en un pis particular, se'n va tot darrere a l'alquiler. Des de la terrassa de la seva nova casa veuen l'habitatge on han viscut durant 5 anys. Ara tindran calefacció per terra radiant, vitroceràmica i aigua calenta centralitzada. La finca té bugaderia comunitària i espai destinat a hort urbà. Contentíssima, clar, perquè és difícil. Quan presentes tots els papers fa 3 anys, diu, però no puc tenir tanta sort. Hi ha gent que els de presentar més de 4 vegades els papers. Just sota casa hi tindran serveis de geriatria i un centre cívic on fer-hi activitats de cuina, de música o d'informàtica. Aquests 76 habitatges nous al districte de Sant Andreu estan adaptats a la gent gran. Aquest cap de setmana s'ha fet entrega de les claus als adjudicataris, tots ells majors de 65 anys. Barcelona compta actualment amb 1.200 pisos amb serveis per a gent gran en funcionament i en té 134 més en projecte.
Alcalde, el drama dels desnonaments, el drama de l'atur, que també és un altre drama, però... Això ja es veu que amb això no fem res. N'hi haurà més? És a dir, clar, ara segurament molta gent deu dir, escolti, jo on m'he d'apuntar? Jo crec que el problema és complicat, però el problema és canviar el plantejament de l'habitatge que fem a Barcelona. Hem deixat l'habitatge a Barcelona al mercat i és un error. En èpoques de bonança no hem fet el que havíem de fer. Si en èpoques de bonança sobre espais públics haguéssim construït pisos, els haguéssim posat a lloguer d'aquesta manera i no els haguéssim vengut, ara tindríem un conjunt d'habitatges importants per llogar a la gent que té dificultats. Està previst que es facin més? Sí, en farem més. Ara el meu problema és... Però jo crec que ho aconseguirem, perquè hi ha entitats financeres que jo crec que les convencerem que ens ajudin no a pagar-ho, a finançar això. Sí? I amb això hi confia? Sí, jo hi confio, perquè, escolta'm, per això estem per negociar, no? Les entitats financeres ens han d'ajudar, perquè elles també han de rentar-se una mica la cara, perquè, escolta'm, Déu-n'hi-do, no? I, per tant, jo estic convençut que hi ha moltes entitats financeres que col·laboren en molts aspectes amb nosaltres, la Caixa, el Banc Santander, que, escolta'm, han d'estar interessats no a posar diners seus per fer habitatge ells, no, sinó ajudant-se a finançar operacions que jo crec que poden ser positives, que algunes es poden fer, a més, amb entitats del tercer sector i que poden ser molt, molt importants per la ciutat de Barcelona. Ara sí, va, Màrius, endavant. Una de les coses que segurament tots estaríem d'acord que cal reconèixer el seu mandat és que li han donat visibilitat a la Guàrdia Urbana, que hem tornat a veure la Guàrdia Urbana passejant, fent una mica de Bobby anglès, no? Però avui el seu primer tinent d'alcalde deia en una entrevista que a partir de l'any que ve començaran a investigar delictes, una mica suplint la manca de Mossos d'Esquadra que té la ciutat de Barcelona. Vol dir que els haurem de treure, diguem, d'aquesta feina de passejar, de donar seguretat a la gent per començar a investigar, fer una tasca més específica? Primer, nosaltres la competència entre les forces de seguretat no hi ha d'existir. Això seria una bogeria que ara la Guàrdia Urbana volgués suplir la feina dels Mossos d'Esquadra. El que sí que hi ha d'haver una bona col·laboració i no val a dir això no em toca, jo dic, escolta'm, hem de col·laborar i sí que han de tenir l'autoritat de fer aquest tipus d'investigacions sempre que es facin d'acord i en col·laboració amb els Mossos d'Esquadra. Nosaltres tenim un problema, no només... Nosaltres necessitem més Mossos d'Esquadra, ens falten uns 1.000 Mossos d'Esquadra a la ciutat de Barcelona, la Generalitat té dificultats econòmiques per poder dotar aquests Mossos d'Esquadra. A més, la llei ara no prohibeix la substitució de personal i nosaltres tenim la problemàtica que nosaltres necessitaríem més guàrdia urbanos. Jo tenia una situació molt angoixant per poder donar la resposta suficient. Doncs, home, se'ns jubilaven 180 guàrdia urbanos i només me'n deixaven contractar 18. Gràcies a Déu, ara hem aconseguit que podré contractar aquests 180, cosa que em dona més tranquil·litat. Dius, és suficient? No. Nosaltres encara necessitaríem unes miques més, no m'ho deixen fer. Per mi és una prioritat la seguretat a la ciutat de Barcelona. La sensació de seguretat i la seguretat a la ciutat de Barcelona és una de les coses que valora més la gent. Nosaltres ho necessitem per la gent que hi viu i després per la gent que ve de fora, perquè la imatge de Barcelona amb les estrabades, amb aquestes coses, és una imatge que ens deteriora d'una manera... Això encara passa, encara n'hi ha. Sí, home, i tant com n'hi ha. És el que hi ha més. Han baixat molt els atracaments. Les estrabades no han baixat i hem de ser capaços d'actuar molt més sobre aquest tipus d'acció. I tenim un altre problema de fons, que és que la justícia no ens acaba d'anar com ens hauria d'anar i la legislació no està feta d'una manera que faciliti les coses. Però jo sempre he dit una cosa, a l'administració s'hi ha d'arribar plorat i no val dir, escolta'm, com que la justícia no va, no ho podem fer. Jo dic, es poden fer moltes coses. Hem baixat la Guàrdia Urbana en el metro, s'ha canviat la situació. Hem fet coses, insistim molt en segons quines zones de Barcelona i les coses milloren. Si es fan coses, milloren. Bona nit, alcalde. Vostè diu sempre que per un alcalde és difícil anar-se'n a dormir al vespre sabent que hi ha persones a la ciutat que ho passen malament.
Doncs bé, la pobresa, segons els darrers estudis que tenim de la Diputació de Barcelona i altres institucions, està augmentant a Barcelona de forma important. Veiem ara el vídeo d'aquestes persones grans, pensionistes, ara mateix el govern acaba de congelar les pensions i probablement es donaran situacions encara més complicades. A mi m'agradaria que vostè ens expliqués breument el que pugui, dintre d'aquests 350 milions d'euros d'inversió, quina part es podria dedicar a pal·liar aquestes situacions de pobresa. I després, respecte al tema dels habitatges, per què vostès, com a Convergència i Unió i altres partits, no han demanat a canvi del rescat de la banca que aquests bancs que tenen tants pisos cedissin alguns pisos a temes d'habitatge social? No, això ho he demanat. Jo els vull gestionar jo. Jo dic, escolti'm, vostè que fa un banc dolent, els habitatges que hi ha a Barcelona, quants me'n deixa gestionar a mi? Perquè jo els gestionaré i els gestionaré bé. Això ja ho he demanat. Es podria fer? No, i tant, jo ho he demanat, i jo ho vull fer. Jo dic, escolti'm, és que no té sentit que vostè doni un munt de diners, faci un banc així, i jo dic, escolti'm, mentre vostè no els ven, me'ls doni, ja veurà com els gestionaré i les coses aniran millor, no? Això, primera. Segona, home, vivim una situació duríssima en aquesta ciutat, que a més és una situació que contrasta, perquè hi ha un contrast molt viu. És una ciutat que hi ha coses que van bé i que a més ens fan ser optimistes en el sentit que per on començar la recuperació econòmica segur que per Barcelona, perquè, escolta'm, turisme, economia, gent que vol invertir i tal, ho tenim a Barcelona, però el que és veritat és que tenim unes xifres d'atur espectaculars i que tenim una situació de gent que ho passa molt malament. Decisió número 1, no és la inversió, en què gastem els diners. I nosaltres primem la despesa social, augment del 10% de la despesa social. Això jo crec que és bàsic, és a dir, nosaltres què hem de fer? Doncs, escolta, jo no puc permetre que hi hagi la gent tirada pel carrer sense sostre. Jo no puc permetre que, escolti'm, que la gent no pugui menjar. Jo no puc permetre, malgrat que diu, escolta'm, això no és nostre, és de la Generalitat, les beques menjador, jo dic, escolta'm, si la Generalitat no les pot pagar, les pagaré jo. Diu, per què? Home, perquè això és una qüestió de responsabilitat social que si un no pot pagar i jo puc pagar, jo ho faré. Diu, és que no et toca, Trias, és igual. Jo no puc permetre que la gent de la meva ciutat ho passi així de malament. I, per tant, és una qüestió de prioritzar i nosaltres prioritzarem sobretot la despesa social. La inversió és més variada, perquè és veritat que nosaltres farem coses d'inversió també social important. Sí, nosaltres farem, escolta, si un va a veure el centre d'urgències socials, una de les primeres coses que vaig fer jo és anar a veure el centre d'urgències socials. I quan vaig veure com està el centre d'urgències socials, jo dic, però escolta, però no se'ns cau la cara de vergonya, perquè tenim un personal nou, extraordinari, però els tenim en unes condicions que jo dic, vosaltres us creieu que un centre d'emergències socials pot estar en aquestes condicions? Doncs això ho fem nou. Fem 2 centres per atendre la gent que es queda sense desnonaments i en situacions d'urgència social. Fem un munt de coses que jo crec que són ajuts. Moltes de les coses que fem no les fem amb inversió nostra. Moltes coses que fem les fem a través d'entitats. Per exemple, temes d'atenció a gent que es queda sense sostre o en situació així, ho fem amb els germans de Sant Joan de Déu, amb la Fundació Arrels, amb entitats, que dius, escolta, llavors no feu la inversió. No, nosaltres paguem els serveis que donen aquestes entitats i jo crec que aquest és un factor positivíssim. És a dir, dius, què fem nosaltres? Doncs ajudar més que mai al Banc dels Aliments, més que mai. Diu, escolta, he tingut que fer una recaptació, sí, però l'ajut de l'administració nostra en aquests moments mai havíem fet tant ajut en el Banc dels Aliments. Rafael. Despesa, inversió, conceptes que van associats als pressupostos. A vegades la gent potser té la sensació aquesta, que els pressupostos és una cosa llunyana, però jo li volia preguntar que expliqués, o li volia demanar que expliqués a la gent quina és la importància de tirar endavant els pressupostos. I d'altra banda, recuperar la conversa que tenien amb la Cristina a l'inici de l'entrevista. Vostè deia, per explicar la situació política en la qual es troba, venim d'una campanya molt dura, i en aquest sentit li volia preguntar
fins a quin punt creu que el pot condicionar les negociacions que en aquests moments hi ha sobre la taula de la governabilitat del país de cara a aprovar o no els pressupostos de Barcelona? I per acabar, vostè apuntava, diu, i si no, ja podem aplicar alguna solució imaginativa. Quin alcalde? Com es concretaria aquesta imaginació? Bueno, a mi hi ha molta gent que em diu, escolta, hi ha altres ajuntaments que durant molts anys no han tingut pressupostos i han aconseguit tirar endavant, no? I han actuat amb pressupostos prorrogats. Ens crea problemes. El que dona la sensació a la gent que no estan importants. Fixa't, jo tinc... Bueno, no, sí que són importants. Perquè quan defineixes els pressupostos decideixes amb què vols gastar i marques com gastaràs els diners d'aquell any. És a dir, si tu aproves uns pressupostos, si tu actues d'una manera autoritària i d'una manera estranya, doncs els pressupostos poden tenir menys importància, però jo crec que els pressupostos són molt importants perquè són els que donen la transparència a l'acció de govern. Jo crec que l'important no és només el pressupost, és quin pressupost aproves i com el liquides. I poder explicar a la gent de dir, escolta, m'hem aprovat això i després al cap d'un any ho liquidem d'aquesta manera perquè vostè tingui la garantia que hem fet els deures ben fet i hem actuat amb seriositat, no? Això és una de les primeres obsessions meves a l'entrar a l'Ajuntament. És a dir, escolta'm, nosaltres el que és important és que tothom tingui clar que no gastarem un euro que no tinguem. És un problema de tenir credibilitat i solvència. Segona, nosaltres hem de fer estalvi brut. Per què? Perquè a través d'aquest estalvi brut és a través del que nosaltres podem invertir. Què vol dir això? L'Ajuntament acaba rebent un conjunt de diners, alguns de l'Estat, altres dels impostos que tenim, de les taxes, etc. Amb el que tenim, jo no ho puc gastar tot en despesa corrent. Jo he de fer un estalvi per a aquests diners poder-los utilitzar en inversió de futur per la ciutat, per millorar aquesta ciutat, pensant en la gent. No per fer el despatx de l'alcalde més maco o no sé què, no, per millorar la realitat de la gent, no? I aquesta és l'obsessió que hem de tenir en aquest moment, de com millorem nosaltres l'atenció a la gent, i això són els pressupostos. És veritat que hi ha gent que diu, escolta, jo no li apoyaré els pressupostos perquè políticament no vull estar enganxat amb vostè. Jo dic, val, jo això ho puc entendre. És un xoc polític lògic. Jo li dic, escolta, jo només li demano que no perdem els diners d'inversió que hem de tenir. I jo li asseguro que hi posarem tota la imaginació que permet la llei per intentar que si vostè no m'aprova els pressupostos gastem el màxim de diners d'inversió amb la direcció que siguem capaços de pactar entre tots. Alcalde, fem respostes més curtes, sisplau, perquè hi ha moltes preguntes. No perquè s'enrotlli, però tots, no és vostè, Vull dir, com ara els micros no pugen i baixen, s'enrotllen ells. Perdoni, m'agrada molt explicar-me. No, vull dir que ja entenc, És que si no, no s'entén tot això. Ja ho sé, però és qüestió de temps, sempre ens falta temps a la tele. Miquel. Bona nit, alcalde. Molt bé. Hi ha un parell de qüestions sobre la seguretat de la qual ja n'ha parlat vostè abans. La primera és si no creu que cal una justícia de proximitat i ràpida contra el petit delicte. Per què no acaba d'arribar? I la segona qüestió, a veure, hi ha gent, vostè coneix molt bé, que és més partidària de l'educació i de la prevenció que no pas de la repressió. Existeix el dilema? No, jo estic d'acord, jo soc metge. La prevenció és millor que fer tractament. O sigui, la prevenció és bàsica. La prevenció en molts casos és presència policial al carrer. És la guàrdia urbana al carrer. La prevenció en molts casos es aconsegueix amb això, amb la presència, no? Que jo crec que és molt important. És veritat el que diu vostè, la justícia de proximitat. Miri, jo he estat 4 anys a Madrid lluitant per la justícia de proximitat. Es va aprovar la justícia de proximitat. I quan ja estava aprovat, diu, escolta, això no s'aplicarà mai. Dic, per què? Perquè no ho vol ningú. Doncs jo creia que això era una presa de pèl i que això la gent ho deia de broma, doncs és veritat, no ho vol ningú. No ho vol ningú, volem les administracions locals. Però això ni els jutges, ni el poder judicial, ni els partits grossos ho volen. Toni. I per això està... Però a mi el que m'interessa és això, que hi hagi una justícia ràpida. M'és igual com en diguin, ràpida. Bona nit, alcalde. Vostè sovint s'ha definit aquí mateix com a socialdemòcrata. Jo ho soc. No ho poso en dubte perquè, a més, sorprenentment, diguem-ne, per lo que és la socialdemocràcia oficial,
Vostè ha dut a terme una sèrie de mesures com aquesta que estàvem parlant de les plusvàlues dels desnonats, que només he trobat un altre exemple, que és un empresari promotor que després d'una crisi per una malaltia doncs està oferint apartaments de 50 euros. Com és possible llavors que costi tant l'entesa amb la socialdemocràcia oficial de l'Ajuntament? És a dir, aquesta és una qüestió i amb una doble vessant, i fins quin punt això no es podria traslladar a altres nivells de l'administració, forçant una mica les entitats financeres, no només negociants. Jo penso que se les ha de forçar una mica. I després, jo crec que s'ha de forçar una mica. Si em permet una cosa molt breu, esclar, Barcelona inclou el seu port. I aquí sí que tenim una assignatura pendent que l'Estat no hi ha manera que en vulgui fer front, que és l'enllaç ferroviari amb el port de Barcelona. L'Ajuntament té algun projecte amb aquests... Però esclar, això ja sé que no és inversió directament en polítiques socials, però sí en feina, en creixement i en exportacions. Escolti, primera, començaré per aquesta última, no? Al port de Barcelona les mercaderies surten ja amb ample de via europeu gràcies a una solució provisional. Diu, és l'òptima. No. Però el que no podia ser és prometre a un inversor que li faràs la sortida i que no pugui treure la mercaderia. Per tant, hem aconseguit que surti la mercaderia. Segona cosa, la ministra ha promès solemnement, i a mi m'ho promet solemnement, que, a més, jo dic, la prioritat màxima que jo tinc del teu ministeri és que funcioni i que es faci el projecte i que es comenci a construir la solució definitiva. I ella diu, escolta'm, d'acord, bueno, ara veurem, ara falta una cosa, veure si això es converteix en realitat en aquest any 2013. Teòricament, pressupostàriament, és veritat que ho faran, a veure si és veritat, perquè ja n'he vist de tots colors i per tant veurem a veure què. Per què no som capaços d'entendre'ns? Doncs no ho sé. Escolta'm, jo quan estava a la Generalitat i era conseller de Sanitat, amb les persones que m'havia entès més i millor, des del punt de vista de model sanitari, com construïm la sanitat del país, era amb l'Ajuntament Socialista de Barcelona. Llavors dius, i ara què passa? Home, doncs ara passa això del xoc polític, de l'estira i l'arronsa, no? Bueno, és complicat, no? Aquest estira i arronsa és complicat, però jo no defalleixo en poder arribar a acords. Fixi's, jo tampoc defalleixo arribar a acords amb la gent del PP de Barcelona. Diu, escolta, doncs això és incompatible. Jo dic, doncs escolta, la gent del PP de Barcelona hi ha coses que defensa que jo també hi estic d'acord. Jo el que els dic és que hem de ser capaços de no fer tants escarafalls polítics de segons quines definicions tal i treballar perquè això sigui realitat i funcioni, perquè en moltes coses ens podem posar d'acord. Què és el que em trobo ja a cops? Doncs amb coses, fixis, jo em trobo amb coses que hi ha cops que han començat a l'anterior mandat socialista, que jo dic, home, això està bé, ho continuo, i ara em diuen que em voten en contra. Però això és al·lucinant. Però si no ho he començat jo. Són coses que no les he començat jo. Hi ha un munt de coses que no he començat jo. Els encants, l'U del Born, escolta'm, el tema del Museu Hub, totes aquestes coses, o altres coses, la transformació del Port Vell de Barcelona, no ho he començat jo. El que estava de president en el port era socialista, l'altre no sé què. Això ho han començat i jo crec que són coses, algunes ara no les faria igual, jo també ho dic, però jo dic, escolta, moltes jo hi estic plenament d'acord, jo dic, a mi el que em sorprèn és que segons qui mana, canvis d'actitud. I jo crec que hem de posar-hi més sentit comú a tot això. Bona nit, alcalde. Jo voldria referir-me a una qüestió que heu plantejat i que ha sortit diverses vegades en les seves intervencions, que fa referència a
construir una ciutat millor per les persones. I jo crec que és un dels objectius primers de l'alcalde. I una altra consideració és que la política és, en definitiva, un instrument per desfer nusos, i en aquest sentit jo crec que el treball de cerca de consensos o d'espais de col·laboració interpartits és fonamental. En relació al tema de la ciutadania, hi ha un parell de qüestions que crec que afecten molt directament a la qualitat de vida de la ciutadania i que m'agradaria saber quina és la posició de la seva posició com a alcalde i des de l'Ajuntament. Un pel que fa al tema, que és un tema molt parlat, el tema del turisme, no tant que tothom reconeix que el turisme és una font d'ingressos i per tant una font de riquesa per la ciutat, sinó l'impacte que el turisme té en la vida quotidiana de les persones. És a dir, hi ha moments en què es solapa absolutament i fa inclús inviable la vida quotidiana, que crec que ha de ser, diguem-ne, l'estructura sobre la qual s'organitza i s'ha de defensar un concepte de ciutat, ciutat per la ciutadania, per les ciutadanes i ciutadans. I després una altra qüestió que també afecta això, que és tot el que fa referència, i aquí sí que tiro una mica cap a casa en el sentit literal del terme, que és tota la qüestió de la línia 9 com una infraestructura que es considerava de primer ordre per la interconnectivitat entre els diferents barris de Barcelona, inclús dins de l'àrea metropolitana, i que és una línia fallida pel que sembla, que està deixant uns costos una altra vegada sobre la pròpia vida quotidiana de la gent. Hi ha espais absolutament inhabilitats que s'han convertit, jo crec que hi ha hagut inclús una pèrdua evident de qualitat de vida que crec que es tradueix també, alcalde, i vostè és metge, inclús en la salut. Si poguéssim mesurar allò que feia la Constitució de 1812, de medir la felicitat o el benestar emocional, inclús el territori també l'acusa com un greuge, i en aquest sentit m'agradaria, si podia... Jo crec que les xifres de salut en aquest moment a la ciutat de Barcelona cada cop són millors, a excepció amb una cosa, que és amb les malalties de transmissió sexual, que tothom hauria de fer un esforç educatiu important perquè les coses tornin a anar a bon port, però jo crec que en molts aspectes s'han millorat. És veritat, de totes maneres, això que diu vostè, és a dir, l'efecte emocional sobre tenir un espai públic ocupat i veure que allà no es fa res, això crea una sensació d'un desconfort gravíssim, i dius, escolta, i quant temps durarà això, no? Nosaltres hem d'aconseguir dues coses. La línia 9 fins a la CEP s'ha d'arribar des de Badalona, ja arriba, es pot dir quasi. Hem de fer una altra cosa que hem d'exigir, i és que des de l'àrea universitària fins a l'aeroport s'arribi la línia 9, això està garantit dintre de 2 anys que arribarà, i hem de fer, i és una exigència que jo demano, que arribi a la zona franca, perquè és una zona, des del meu punt de vista com a alcalde, molt important. És veritat que això acumula la gent en unes hores i en altres no, però jo crec que la connexió amb tota la zona industrial de la nostra ciutat és molt important. Després hi ha el tram des de la zona universitària fins a les EPS, que és el que tanca la línia 9, que la meva opinió és que trigarà molts anys a fer-se. Molts. Perquè això està en fallida econòmica, això està en fallida. Per tant, no hi haurà durant molts anys els diners per fer això. Per tant, jo amb això sí que exigeixo a la Generalitat que faci una cosa, que ho tapi o adeqüi. Ja ho arreglarem, si es torna a fer, ja es torna a tirar endavant. La línia 2 va estar molt temps parada, escolta'm, jo dic, aquesta línia, molt bé, escolta'm, aquesta zona, vostè m'ha d'adequar als espais perquè jo no em puc estar 10-15 anys en aquesta situació. Per tant, el que hem de fer és aquest esforç d'adequar-ho, perquè és veritat que dius, la gent que viu aquí, escolta, això no pot ser de cap de les maneres, és una cosa insòlita. Tampoc puc exigir de dir, escolti, acabi-la com sigui, perquè és impossible, amb la situació econòmica que hi ha, no ho poden fer ni que vulguin, és impossible. Turisme és molt important. Avui dia és el 15% del producte interior brut d'aquesta ciutat. Si nosaltres perdéssim el turisme, això seria un drama històric. El turisme és veritat que pot afectar la vida diària de la gent, per tant, l'Ajuntament ha de cuidar especialment aquelles zones on hi ha tant turisme i s'acumula, per exemple, això que volem fer en el Parc Güell o en determinats llocs, és per cuidar la gent, per cuidar també els monuments, però també per cuidar la gent, perquè 20.000
25.000 persones diàries al Parc Güell, doncs això deixes de disfrutar el Parc Güell. Això es converteix en una mena de boixeria total. Per tant, escolta, el turisme sí, hem de cuidar la gent, hem de fer una cosa que jo reclamo, és un finançament diferent de la ciutat de Barcelona. Jo vull participar sobre l'IVA que genera el turisme per revertir aquests diners amb la gent. Nosaltres hem de primar aquelles zones turístiques perquè la gent vegi que gràcies al turisme tenen un conjunt de serveis, de coses que els milloren la vida d'una manera important. El que sí que no hem de fer és anar contra el turisme, perquè el turisme en aquesta ciutat és un gran èxit, jo crec que és un gran èxit, jo faig coses perquè el turisme cada dia sigui de més qualitat, i jo crec que això és bo i repercuteix o creem riquesa. El turisme crea llocs de treball. L'obsessió d'un alcalde avui en una ciutat com Barcelona és que es creïn llocs de treball. O sigui, la meva obsessió és que es creïn llocs de treball. Però tot puja, alcalde? Sí, però la meva obsessió és que es creïn llocs de treball. Jo dic, escolta, vostè inaugura un hotel, vostè inaugura un restaurant, vostè inaugura no sé què, vostè inaugura no sé quantos. Jo dic, escolta, si vostè em telefona jo vinc, perquè jo necessito que es creïn llocs de treball i que això vagi bé. Tinc encara un problema i és que som poc àgils amb les tramitacions de llicències, encara que hem millorat molt. La burocràcia, d'això es queixen tots els empresaris. Però encara ho podem millorar més, però jo crec que hem donat un tom important en alguns aspectes i en altres ens ha d'ajudar tothom a fer les coses, encara tenim coses que dificulten segons quines coses, això ho hem de canviar perquè crec que posar barreres a la creació de llocs de treball és un disbarat. Acabem, alcalde. Dues qüestions molt breus. La primera, Bicing, perquè hi ha usuaris de Bicing aquí. Vostè vol pujar al Bicing, que és el gran èxit també de Barcelona, i té gent molt enfadada perquè vol pujar al Bicing. Bueno, pujar no. 8 euros al mes? No, escolta'm, no sé si ho podrem fer, perquè com que no em votarà ningú, no ho podrem fer, no? Per tant, escolta, a mi no em crea un problema psicològic. La gent ha de saber una cosa. O pugem la tarifa del Bicing, que vol dir pagar 9 euros al mes per agafar la bicicleta, tants com volem, durant tot el dia, durant tot el mes, 9 euros al mes, diu, això és una barbaritat. Bueno, vol dir que vostè està pagant amb la bicicleta actualment el 25% del cost del Bicing. El Bicing, quan jo vaig entrar a l'alcalde, ens costava 18 milions d'euros a tots els ciutadans, a part del que es paga de tarifa. I ara estem a 12 milions d'euros. Però, escolta'm, tothom ha de saber, diu, escolta'm, no volem pagar més al Bicing. Doncs sapiguem que entre tots paguem 12 milions d'euros. Jo no ho faig perquè jo vulgui... No, jo dic, és que són diners nostres, Entre tots nosaltres, jo crec que la gent no té la percepció de lo que costen les coses, Jo dic, escolta... Ara que ha dit aquesta xifra, potser li semblarà molt bé a tothom que paguin, sobretot els que no l'utilitzen. Quan la gent diu, no, escolta'm, és que això sembla mentida el Trias que vol fer pagar. Jo soc de bicicleta, m'agrada la bicicleta, Però jo dic, escolta, jo el que no entenc, expliquin la veritat. Jo dic, això costa ara 12 milions d'euros als ciutadans de Barcelona tenir el Bicing. I hem de decidir una cosa, si ens... Pagant els 9 euros, nosaltres intentem baixar a que ens costi 8 milions d'euros el Bicing, perquè ens sembla que són xifres, és a dir, fixa't, el metro o el transport públic, normalment ara, a la ciutat de Barcelona, la gent paga el 40% i el 60% el paguem les administracions. Fem una altra cosa, que és deixar veure que és una equivocació. Però fem 40%, que paga l'usuari, 60% les administracions. El Bicing, 75% les administracions, 25% l'usuari. Diu, ha pujat el 100%. Home, si una cosa val 1 euro i la puges a 2, és el 100%. Però gastar-te 9 euros al mes per tenir una bicicleta tots els dies del mes, tant temps com vulguis,
No li sembla car. Bueno, hi ha gent que diu que és horrorosament car, a mi em deixa sorprès. Una última qüestió. La corrupció novament, o presumpta corrupció, si més no encara, torna a afectar el món de la política. En aquest cas, aquests dies, l'actualitat està centrada a l'Ajuntament de Sabadell. L'alcalde Bustos ha renunciat al seu càrrec temporalment. S'ha queixat que amb ell la presumpció d'innocència no ha estat respectada. És cert. És un mal endèmic, el tema de la corrupció? No, però fixa't, hi ha mals endèmics que és que hi ha gent corrupta. I la gent corrupta els han d'agafar i els hem de fer fora, ja està, a punt. El que jo no estic d'acord és en fer un linxament públic de gent que no està jutjada. Jo no em dedico a fer això. I no m'hi dedicaré mai. Jo si trobo algú que crec que fa una cosa mal feta a l'Ajuntament, doncs escolta, el portaré al jutjat, el denunciaré, però jo crec que aquí s'estan fent coses que a mi em deixen molt sorprès. És a dir, el plantejament, la manera de fer-ho, tot això, jo crec que és negatiu. És evident que si hi ha algú corrupte, escolta'm, jo no poso la mà al foc per ningú, jo sempre dic, escolta'm, jo només poso la mà al foc per una persona que es diu Artur Mas, que és una persona que jo crec que és de les persones més honestes que he vist a la meva vida, però hi ha per altra gent que jo dic, escolta'm, mira, cada un, però estic en contra de que la gent que ocupa els llocs públics faci segons quines pràctiques o faci segons quines coses. Home, quan sento algunes coses d'aquestes que llegeixo en els diaris o tal, jo em quedo una mica perplexa. Parla dels papers del Mundo, que sap que avui precisament la policia ha negat l'autoria d'aquests esborranys. Els papers del Mundo jo crec que això és una... Això és una barbaritat, això és un disbarat, però a mi no, jo això ho dic perquè diu, escolta, és que li han gravat una conversa que recomana no sé què. Jo dic, mare de Déu. Ara pensa vostè les converses que té a vegades, que potser l'estan... A vostè i a tothom, estem tots vigilats en aquest món. A mi em truca tothom demanant-me coses. I procuro posar-me sempre al telèfon, escoltar la gent i sempre dir que no sé si els puc ajudar perquè hi ha uns sistemes per fer les coses que no es poden conculcar, no? Però atendre la gent em sembla una obligació. Jo quan em trobo algú pel carrer i em diu, escolta'm, no tinc feina i no sé què, escolti'm, vostè em pot mirar tal, doncs jo agafo amb una de les persones que m'acompanya, en alguns casos els rebo, amb uns que se'ls havien de desnonar, doncs els rebo, tal, perquè jo crec que una obligació d'un alcalde, la primera és escoltar la gent i ser amable. Si no, dedica't a una altra cosa. Et pots dedicar a fer de gerent d'una fàbrica de no sé què, però jo dic, jo faig d'alcalde. Gràcies per acompanyar-nos. Té el seu cap de premsa, que deu estar, perquè clar, ens hem allargat una mica més d'estat bé per això, no? Jo m'hi estaria molta més estona, o sigui que jo m'hi quedaria aquí. Gràcies per acompanyar-nos aquesta nit, alcalde.